dia. Bon dia, senyor. A mi trau-me, que els senyors diran que no estic. Pero guapo será difícil, Bueno, guapo ja soc. Que milagro en la cámara no hace tampoco, Chema no ha vingut. Les mares són les que tenen que comportar. Els pares mos comportem. No parle. Va, figuritos. Va, Àlex, va. Però és la platera del satèl·lit, ara toca tot. Marqueu sí, ahir massa liat, que veia. Podria passar que del camp, si no, no veuria. Está pegando la charla. Aquest no li pega molt bé. Estan derrotats. Yo creo que alguna habrá mamá. Que esteu a... Si venen tots del mateix poble, parlarem. Creu. A ver, Vicent. Acompañamos, acompañamos. Todavía. A ver, presiona. Que tú no lo que charries. Esto es lo que sí que charries. ¡Varó! Mira, sigue. Bueno, eres. Álvaro, va. El vagó. Va passar-la. Va passar-la. Tarjeta a l'arc. Etiqueta roja. Pintaré morat. Calleu, tio, quina cama. Ja se l'ha Dona igual. Estàs trets, estàs preciós. Jo estava de lo més bé a ciutat, Cap a callar. Lo gordo. Ah, pues sí. Venga, que rozas el cariño. Calla un hosti. Que a vegades són dues veus en la cara, no sé, però... És que està molt apretat. Si no ho digueu ella al mister, se ve de donar.
visto, Tete. ¡Soltó! Acompaña ahí. Tira, ¡Ya! soltala. Muy bien, sé que tío me chulo. Muy bien, Pablo, muy bien, Pablo. Estan gravant Sí, a la però sí. tele, eh? Pónsela, Pablo. ¡Ah! Té una publicitat en la temporada. Molt bé. Home, tu diràs, tu. Ara mira com la Si passarà algo, chavales. Ara hi Hoy no tenemos Si ara partit normal el voran allí. que no os digan nada. Esta semana le digo a Dic, a veure, en vez d'anar 2 dies al diari, penso un dia a la setmana. Pues en Madrid També no. te fa fort quedar-te només. No, vol, diu que no. Sí, que entrenar igual. Vol dir que no té nada. Però hi té un explicar el molló i davant. Però si no t'hi veus. No. Ara que ho ha parit. Pablo, cierra, Pablo, no entres. Bueno, casa... No parles. Iñaki, quin gol t'han fet? Mira, gol, Iñaki. Ja, Iñaki! Se s'ha fet el cul ample. Fora joc, Aquest àrbit m'agrada. Vols que l'altre cap? Claro. O si te sembla la minifalda. Arran de terra. Arran de terra. Per l'amor de Déu. Corregueu-se una caïda, va. Va pa callar. I la caguera que donarà. No, però tira una més. Arrima't a dins. Senta't ahí. Mira, apreta, No estar en casa, Va, va fora joc. Ah, pega-li, pega-li. Però l'àrbit no quita. Estava fora de joc. El de Rodrigo li el van anul·lar a ell i no estaven fora de joc. Però el bar no va actuar. Es coneix que va tocar el bar. El bar no va voler actuar ahir, veus? Jo estava en el bar i el del bar va dir que no era fora de joc. Que no era fora de joc. No va ser el bar, va ser el del bar. El del bar. Però l'àrbit Mientras ponía la cerveza, l'àrbit ¿no? dona fora de joc. El linier no alça la Pero bandera. paró de poner la cerveza y hizo así. Dijo, no es por eso. No era fora de joc. De fet, el bar no ha volgut enviar aquesta imatge perquè es veu clar que no.
mateixos que piten. Exactament. Si són àrbitres... Són els mateixos. Són els mateixos que piten. Tenen 40.000 càmeres, total les festes. Però no volen. Són roïns... Són ruïns de la No, Xina. és que ahir els Pues ni per això són bons, ni per veure. Pues això està fet a posto. S'ha fet aposto per això, per manar ells sempre. És com l'altre dia, el dia del Madrid. Que després de treure targeta roja al porter, Això va ser-ho. dona la falta de antes. Que resulta que el VAR intervenís quan t'acaba la jugant gol. Home, Però a lo millor no sé si en la Champions... no, és el mateix, és el mateix. Quan la jugada acaba en gol, és quan intervenís. Sin embargo, ahí va intervindre Mitja hora antes, no? havia acabat en penalti i en targeta roja. Està soler. Muy bien. Corre ja, corre. Corre. Álvaro. Sí, va així. Ja caus de cul. A les manetes que tens. Àlex, bé. Ole, Àlex. Morado, pa callar, che. Àlex, bé. Che, quina cama, tu. L'àrbitre no aguanté. Deixa-la. Valor. No, és que a lo millor fa molt. A lo millor trau uno ara i Sí, deixa'm, van rodar. l'altre amistós diu... I estos no tenen. On estava l'Ajuntament? Cobren 3.000 euros. Paguen 3.000 euros. I diu, si pagues més, vas al pis. Si pagues menys, Pero, y la bueno, el fi és que guanya diners. Això ho fa el líquido. El fi principal que Y si no contestas, pues tienes que llevar la bolsa y lo que Entonces, sea. está Pero si por tanto para que se enseñen a llevar un futuro así.
Adéu. Corregueu. Ale, Álvaro, corre. Collons. No sé què correga, no? Quan mos anulen el gol, ahir, allí en el València, de darrere de mi, hi uno que se ve para calle el conejo. ¡Serás burro! ¿Qué diu? Che, va a retumbar y todo. Però com resulta que no ho entenen, ara que el burro... No, sí que aguanta. El burro... Sí que aguanta. Sí, altra volta. Grande, Pablo. Sí. Sí que porten el... Porten... Com que porten la maquineta i van donar-li gas. Va, tira avant. Ahí està massa cobert. Vamos. Tira avant, collons. No volen ni aprofitar-se. 2 metres més avant. No tenen piques. No, no gens. No se avancen. Que ja també que el güero i Te voldrà dir això. Cari es passa la. Alex, va, amunt. Així ho amunt. No vol. Així ho amunt. Aquí no Fan arrere, No t'entens. pot ser que mos en mengen així. Què? Ara com que són ruïns, si no, per fer gols, si no... Mira cómo se juega jugando con el medio del campo, mirad. Mira com se'n va. Sabia jo que... El misma i avant. Tenen uns peus. Ell, li agrada posar el... Ara, no, digo. No ho has vist, no ho has vist. L'Ilias no sap res. No ho has vist? No ho has vist? No ho has vist. L'àrbit no. L'àrbit no l'ha vist. Qui se n'anà, Pablo? Sí. No, però... Va, re, hòstia. Molt bé. Hostia. Sempre... Que manera de jugar. Encara com que això la... No, els grocs de la mania dels grocs. Mira, és com així. I ara que... Ara està més al cantó. Sí, és juvenil ja, no? I si serà més de juvenil?
se habrá fet la miliar, no? Que ser cadete no puede ser. Com que el cadete? En el Olímpic también ya. De indios. El vaig veure jo ahir jugar. El 9 sí que sí. Siempre van, siempre porto 2 o 3 reserves indios. El Olímpic y Serà obligatori. que no juguen mai. Però no tenen que estar. Lío hice fuera, Sí, 3 tíos ahí. Bueno, menos mal. La uno. Va! Ale, corre! Mira Marc. Ale Marc, tu sole. Va, que tu t'escames. Cuidado de Pascual. No, no. Yeah. Ja l'ha passat. De veure, Vit. También estoy apurada. Ara no hi ha ningú ahí. Ja sola, ella sola l'agarrarà, mira. Què fan el que volen? Aló? Aló? Aquell està en la Índia ara. Fora de... És banca, no? Jo no s'entén. No, però... Uno per lo menos ahí, aguantant. Dos balls ara. Dos balls. I l'agarren els altres. Veu? Tots ahí dins i agarren el valor els altres. Estos no van a fer el valor. Estos van fer en que mote. Ai. Si van a fer el baló o no, de nosaltres no n'hi ha. Tranquilo. No li té el sac. Corre, corre. Uno así, con un poquet ahí. Si és ahí, i ahí no hi ha cap. Està molt descompensat, hòstia. Sí. No hi ha manera que... I tens que anar una hora per aquí. No, jo anava a no iscar. Que la bota despassada.
Yeah. Que igual que siga. N'hi ha que anar amb més gana, un poquet, tanto, algo. También es partido. No li pensava, venga a patar. Así, así. Estiraos un poco, va. Va, así, Joel ja escoltava l'altre dia. Estiraos, va. Iñaki no ganava. Mili, agarra este. El Messi. Deixat allí, hòstia. A mi me passa. Perfecto, va, estiraos un poco, va. Y yo digo, bueno, todos los días al final. Aquí el corner. Gol. Mira, tío. Me cague la pena, qué lástima. Bien, chavales, va. Va. A Sergi, pa cavall. Aguantadle ahí. Que no n'hi ha ningú. Que puta. Tres tios darrere d'aquí, ells no n'hi ha ningú, va. No, això no va. El 17, Emili. No jugué, espera ahí. Tranquilo. Va, fanya. La primera. No l'enganxes cap, tampoc. Mira, Adrià. Acércate, Emili. Tira, Pídela, Emili, que te vea. Tira, va. Busca. Aquí se la rebañan allà. Que aquí tenen por. De peu no és molt bo. 17, no te lo dejes. ¿22 es juvenil de primer año? Eso que conduce el autobús, ¿no? Ahí donde lo ves, es padre senegalés, madre japonesa y él es australiano. ¿Cómo? Espera, vuelve a empezar. Se pega mix, tío. Padre senegalés, si no recuerdo mal. La madre japonesa y él australiano. Ah, pues de Japó no El treu- 22? de Sí. Japó no treu res, ni els ullets ni res. Ja, de lluny no es veu. No, veu, pues almenys un samarro. Aquests són xocotets. Va tal un canyó, però... No, va, Banya! Assimili. Era buena, Chema, era buena. Però l'altre una miqueta bona i així la passada. ¿Y dices que es juvenil? Ah, Estiraos sí, un de poquito, primer año. va. Claro, és que vull dir, ja ha anat a la militar. Vale, mira Assimili. Va, rea, Mira aquesta Emili. balona. No la la aplaudí. ¡Qué buena, tío! Ya, grande, Tete.
Grande, Tete. Falta no va pitar. Falta no va pitar. Está por abajo. Saque de fondo. Totes les dies tinc la que saber. Totes les dies, però és que el xocoteria també. És que Joel se la grava. Joel té gravar-se. I està allí. I clar, fa la fan i se grava també. Però és que el xocoter, quan no n'hi ha res que vol, és pèssim. La que s'avecina. Un poquito, igual apoyar más. La carrera també que ha pegat. Aquí teníem la que s'avecina també. S'ha cansat. Participa. ¿Cómo se hablan entre ellos? Inglés. Lo que pasa es que el que és indio, pues, farà el... Sí, normalmente que son indios entre ells parlen en el seu idioma. I hi ha uno que porta no sé què i sempre hi ha uno que és més blanc. A veure, eixe rebut. No saben amb el valor, tia. Cuidado que el bota. Ahí en este que ve darrere. És un giri. L'àrbit t'ha donat pena. La falta a l'àrbit. Ni el repols de Déu. Va, salid un poquito más. Estiraos, nanos, va. Estan més vives que nosaltres. Cada vitamina pues son una comedia, una de amor. Sí, mira. Jo d'ací no ho he vist. Mereixeu-se. Eixe gran no n'hi ha res a fer. No li pegueu una patada. Vámonos, Adri. Sí, lástima, este es muy grande. ¿Quién va con Emily? ¿Quién le apoya a Emily? Bien, Emily. Va. Grande. Atrás. Han agarrat el camí, Ara van directe. Nosaltres l'han tinguda i no l'han feta. Encara que no són res bons. Aquí a la porra també, hòstia. Ei! Jo la veia dins, Jo la veia dins, Falten 4 minuts. No, que són 40 minuts. Que t'és fred encara? Caga un hòstia. Està gelat. Ara en 2 carreres. Alan! Alça el braç. Alan! Saluda. Alça el braç. Anem! Ara este l'han posat al mig.
partidors l'han posat al mig. No que una patada al turmell. Bé, Álvaro, va! No, solta-la, solta-la! No! Grande, Pablo. Marca així darrere. Vaig jo, eh? Merci, Marc. Merci. No en treu tots, no en treu tots. Si ara... Se farà el que voldrà. Perquè no li entrarà. Álvaro, que això és teu! El veurà i dirà, hòstia, si li posa el peu me'l trencarà. Que està ben fet, Además, pues porque ya va a durar, porque es una escuela. No, que no mengen jamón, això diu. Però no me mengen ibèric. Veus? Podría ser fuera de juego. Era fora de joc. Que l'ha tirat el defensa de molt. Álvaro! Pero yo creo que más que pagar él, pagar los Sí, sí, los padres. chavales pagan, sí, sí. Están diciendo ahora que pagan. Hay unos cuantos que van, sí, que van becados, pero el resto... ¿Para qué tanta pressa? Ah, que no el controlen bé. Va, aquí se no... ¿Tienes que correr tú? Bo, seria una hora antes. Una hora antes de Siria. Ahí no. Tapa-li el passe ja. Ay, sí, es Holanda. Estiraos un poco, enanos, va. Grande, Pablo. ¡Ah! Bonito, qué bonito. Tranquilo. Álvaro, dalt. Carai, és que fes. Obrit, obrit. Ahí. Marc! Va entrar aquí. Una miqueta... En ell. Tranquilo. Agarren tots. Mare. Pega-li. Turmell. L'altre diuen que està aquí, si no fa molt de voler. Estiraos. No, toquen bé així. Tant tots els dies fan això, si fan tecnificació, tot això va passar sempre. Desmarcar-se. Tranquilo. Físicament es nota molt. En la primera part aguanten, però ara en la segona ja veurem. Nosaltres no hem de córrer pel baló, així que per lo menos jo estic cremant. Cabreat. Deixa les mans! Collons! Mata-la. Uf, con la cara. Bé, el valor. Està fora de joc. Falta. No, parece que falta. Falta Falta fora por de ahí, joc. Falta que no ha pitado.
Falta el fora de joc. Pero no levanta el brazo, tío. Falta el porter. Ja falta el porter. Ah, yo creo que la pilota es una disciplina línea de fondo. Jo crec que no sap ni el capità. Ara mos poses el pares. Mira, marxa enrere i torna. El Genovés, totes les festes que n'hi ha en el món, totes. Però fa que no això. Va la damunt. Va, home no, va un poquet. Ja t'ho he dit, Cinc, sis, set i el 8 ja no n'hi ha res per venir perquè és la comunitat, però 6, 7, 8 se suposa que és la millor festa. Por el suelo. Mira a ver si me ha dado algún Va, no arriba. No deixes votar. Ai, claro, és festa sí, és festa sí. A més allà la professora. Home, no. Però la festa està el dia de les paelles. Que estan els 22. Que no la controla. En Genovés. S'acaben dissabte. I s'acaba a l'altre dissabte que vam aquí. Sí, en Genovés de l'últim divendres. I jo a la presentació... Fita falta ja. La fita falta. Fita falta prou. Obriu-se així. Espera't. Sí, 7 o 8. Cris. Dos juntes. Va, aquí xala. El porter no està... Qui fa més festes si el Genovés o el Genovés més de llarg de tot el món. És claríssim. El Genovés, Falles, Moros, Sant Pasqual, a tota hora estan... El Luchen més encara, Bo! Que el mig any de moros, que el mig any de festa, que el mig any de... El Maró. Falles també tenim. No tinguem ni nois, però... Nosaltres ni no, el Falles no. Ja no Un toque. A ver, va, uno. Acompaña. Álvaro, va! Doneu-la enseguida. Bien. Tenia que haver sigut antes, home. Estaves desmarcat. I en Nochevieja encara una hora. Intentar. Tiraos un poco. Intentar y después pasa lo que pasa. Que está casado. A la segunda carrera digo, no, y eso que no veo. L'any passat a Nochevieja en casa... L'any passat a Nochevieja se van a Sergi. I és no eixien de la cotxera, però se'n van anar a un xalet. Sí, al xalet d'Alejandro. Per allí se'n va anar a la meua. Estava a l'altra punta, Vam anar a la calle Yo lo pensaba. De hecho pensé que todo el mundo está parado. Pero... Vaig veure la radiografia del xiquet i Posible. con agarres y que no tiene mucho polvo. Público y radio, los famosos. Y además los plazados, pero como yo. Ah, no la ya. Falta la primera.
esta jugaría, pero esta se ha acabado ya para todo el balón. la temporada. Yo jugando con David, se rompió una de la clavícula. Y no juega, de hecho no juega. Además que coges miedo, Tre-li fort. Ell treu, no sé quan que la porteu. A l'àrbit, Ahí está, portero. Sent, a la ratlla. conya, a l'àrbit. A la ratlla. Saca la puta cara. Mira el 10, te está pidiendo. Solo. Otra, otra. Fuera de juego. No. El Vicent. Ràpid, corre. Falta una miqueta. Muy bien visto. Molt bé. Ah! Si no la solteu en seguida, Néstor, ells ja estiren damunt. Vosaltres no estireu damunt. También es verdad. Estos estiren damunt. El difícil controlar. Cierra, cierra. No, a mi me les van enviar, però d'ella. A la, les dues del partit. Mano. També ha sigut mano. Esa. Moro. Claro, está ahí darrere Alan. Ya no veus que bé està, Ell no plega, Álvaro. Això seria només Va un molt plat. d'aire. No, perquè cada partit és prou És que el disc no volia tirar, no? Però que no te marquen no li marquen. Ya, pero en el aire que fa y la poca potencia que té. Sí, perquè després no pot veure. Hay que traure un defensa. Bien, bueno, pero en medio. I el peu tort que tindria. Ja va, de moment, una mica menys que l'altre dia. L'altre dia com van quedar? 3 o 4 a 2 o 3, no quedó muy mal. No, 3-1. Sí, sí. Bé, a veure. Ale, Álvaro, solta-la! ¡Coño, antes! Solta-la! Mira. Ja. Tens 3, no puedes hacer. Estos estiren damunt. Sí, mira, los dos. Estàs barat, Tanta pressa. Tranquilo, Pablo. Vámonos. Vas a soles. Acompañamos. Acompañamos. Que va soles. Hola, darrere. Ras. Tinc. Ara ja no. ¿Ya está? Ara que no, qui té? Que no té ningú. Han quedat tots darrere, hòstia. Ell la Muy bien, Pablo. vera passar, però no hi ha ningú. Ara, Álvaro. Mano. Que és que no poden cap. Tan xocotes que són. I s'enganxen com a llepasses. Jo no sé el que és. Richie. Vicent! No és fora de joc. Ella s'ha esperat. Estava fora de joc, però... Quan li alça la mà el Però defensa, ell s'ha esperat que el baló li anara i l'altre anava corrent. li alça la mà al defensa, perquè si Ella hasta que no ara estava... vens, encara està de l'almorzant. Encara. Álvaro! 1-0. Què? Que jugar! Déu! Algú tindrà que veure, pare. Va, estiraos, nanos, va, estiraos. No, això no hice. Crec que no ho sé. A veure si...
Sí, claro. Eso de dejar de llave de casa. Más que nada porque nosotros de fuera que tenemos doble ventana. ¡Paro! Sí. Pues mire, yo pensé que son los de Morata. Claro, a mí también me pasa, hasta que no me acostumbro. Bien, Tete. Semana sin la semana. Sí, se da un rato. Cuando veníamos estaban. Ah, lo de abajo no soy yo, entonces es el ambiente. Con el agua. No voy a dejar este agua. Hay muchos campos en el agua. Va, pugem, va! Richet. ¡Tanti! Estiraos, estiraos. Passeu el baló, però del Marqueu, sí. Ah, pues sí que tienen cambio. Sí, lo que no tenen són camisetes. Sí, però no la camisa del mateix. Sí que una camisa que... No te pots tirar de tronco. No, falta. Falta de banda. Va. Tanta tecnificació. Va, l'àrbitre és un poc cansat. Hòstia, que bon pillat. Molt bé, Álvaro, va. Va, pressioneu ahí, queda't ahí. Estiraos, estiraos. Només juga Ixe. Tenia que organitzar un partit allà i anar amb mon pares i tot. ¿Mos ho paga o qué? Home, jo amb un torneig ahir, un tal Mahal, una setmana jugant tots els dies. Tal Mahal allí. I que duga pel Agarrem una motedissa. Clar, i li pugem 15 o 20. Agarrem una motedissa. 15 o 20. 3 en la roda, 2 en el manillar, 1 al cabral i el cuí. Ahí caben tots. Y sin gasolina. Claro, que me arregle me da 20. Yeah. Si tenen el baló ells, damunt. Ja farà por. Anem demanant. Ai, doncs, No sap el capità. Quina mare que m'ho parit. Ja. Bueno, va. Estiraos, acompanyat, acompanyat. Recuerdo mucho de balón. Entrenat.
estaven reventados todos los corredores de balón. Catalina, que gusto. Jordi. Quan diu que té que veure un poquet amb el Té bon ull, eh? Bueno. Veu? No sé, no he parlat res. Estiras un poquito más, correréis menos. Marc, així ho deia. Esto está en el bar, porque es para hacerlo en un volador. Es que Siempre el que tiene el balón se cansa. es que hasta el report, es que no agarré ni reserva. Nosotros hemos hecho 3 pases. A la pròxima la segon vamos. Otro balón para acá. Salate, A Marc. Hola, Fulano. Yo pensaba que había una por lo del campo. A esos partidos, eso ya aburrido. Era això que ve. Partidos oso y aburrido. Pues a mí me ha encantado. Como he cambiado así, allá, de allá, para. Fíjate, te va, que ya descansa un poquito, va. Va, xiquets, va. Vaig jo a traure o què? Rodamos, rodamos, va, más fácil. Ofreceos los del medio, ofreceos los del medio. Antes de que vinguen Otra vez al medio, otra vez al medio. regatejar, ese tío no puede regatejar. Posa la sarpa damunt, té que haver uno damunt d'ell. No veus? Està tot el rato sol. Que corren doble també. L'única feina que fan és d'entrenar entre setmana, entonces... La pena de ellos es estudiar a entrenar. I La de los nuestros también. intento dejar la PlayStation a la màquina. El móvil, maquineta y móvil. Todo eso. Maquineta y móvil. Quan descansa de la maquineta agarra el mòbil. ¡Arriba! Claro. Más grande que tú. Está. La mini no. Si iba a hacerla que la pasa, pero obligarnos. Tenían que obligarlos. Y sense móvil. Però un any no, dos. Sense mòbil. Uno més en la Índia. Estoy aquí en la India. Ahí que tiene que ser. Però allà lluny. Allà lluny. On no hi ha cobertura. Ahí no se me puede también. Ahí mi padre. Sin wifi. Pues no tengo yo batallas de ayuda que ha contado mi padre, madre de Dios. 2 anys. Mi padre la hizo en Játiva. Porque uno es para acoplarse y el segundo ya es para... Bueno, así que le hice yo, pues yo hice en Capitanía. Y en Valencia. Le dieron una medalla porque sus conchos Iba a tener que irse a trabajar en la familia. I en la mili vaig guanyar jo. Ja es troba tot ¡Qué buena! ¡Ale, Álvaro! ¡Mira qué mono, Álvaro! Qué buena, chavales, esa es, va. Horas tengo... Te he pegado 2 colazos ahí. Tranquilo. Ale, Marc. Vale, va, Marc. Muy bien. Álvaro, va, échalo. Hace falta, eh? Ah! Hace falta. Mira, Vicent. Muy bien. ¡Acaba! ¡Chuta! Hace falta. ¿La anular? ¿En serio? Va, que se calma.
que marquen uno, home, pobre. Álvaro, ve. Molt bé, Álvaro! Mira, me caga en la sombra avui que no anat. O si és ella l'agafe. Va. Segur vàlid el gol a tot això? Sí. El bar no diu res. Perdona, que t'he pegat ahí dos colzats. Tranquil, no passa res. Vinga, nanos, estiraos, va. Sí. Va, que estan... Emili, amunt. Va, que estan cagats. Emili, agarra-lo a este. Por la derecha o por la izquierda. De lateral. No saben jugar más. Que está el rebote. Diu l'entrenador que Si el ve posa Messi al així porter, està. la fa Dilo. Ale, altra volta! Ale, altra volta! Dóna-la. Antes. L'has així a correguents, hòstia. Mira, Álvaro! Tienes por! Uno, que... Emili, va, tira seua. Va, Emili. Entra. Molt bé. Senyor. Molt bé, Emili, molt bé. Dale, Álvaro! Álvaro! Xuta! Xuta! Ja estava soles també. Ara ja, El Soia és una altra cosa, estava molt avorrida. Vale, Emili. Bien. Mira, Álvaro, va! Que vols callar. No vull callar. Ara que mos estem divertint, home. Bona, Jordi. Ja has fet prou, ja. Sergi, perdó. Ale, va, xiquets! Mira, David, mira, que te vea. Aviam, Que te vea, David. Ole, home. Para't. Vale, va, treu-li. Tots els valors li donen. Y entrena el primer equipo. De l'Olímpic. Sí. Emili, que innocent. Grande portero. Bien, Emili, bien. Seguida la primera força. Molt bé, Alan. La Marc, pídela ahí al medio. Allà a fer la mà. Ahí. El juguen el altre. Ale, Álvaro! Solo el balón. S'ha enganyat de gros, s'ha enganyat de gros. Va, que això no passa res, va. Van. No fa falta. Tots xiquets. A Vicent, damunt d'ell. Altra volta. Una mala patada. Álvaro, va! No l'agarre! Va. No l'agarre! Que la pita, venga, va. Ara ja ha parat, ara ja ha parat. Va. Va! Corner. Sessió! No. Que no sessió. Se la tira. Sí. És un despeje. No despeja. Si l'agarra el porter no la pot agarrar. La passa el porter no la puede coger. No, que no ha hecho un pase. Hi ha una ahí que li han tornat al porter que l'ha tocat en el pit, que jo pensava que se l'havia tocat en la mà i jo crec que seria funció. Però Agarra. ell despeja. I Lo que aquí passa intenta evitar el Però córner. bueno, el porter la té que deixar. No pot agarrar la mà. Si no hi ha voluntarietat sí que la pot agarrar. Si és un despeje o lo que sigui, sí que pot. Varietat és com les manos. Ara, per exemple, si l'agarrara sí que... Ara sí. Però això per mi no. Van a per un baló i rebotar per on està ell. Que no ha rebotat, la tira el defensa. Però el defensa intenta despejar. Es veu que no és voluntari passar-li-la a ell. De fet, no li la tira a ell, li la tira per la mà. Clar, és un baló dividit la... Álvaro, va. Álvaro que estàs cremat. Ara Barxeta, allà, corrent, Estan, clar que estan cansats. Els altres van com a... Està acabant, sí, ja. La seu Està cansat, ara. Va, Vicent, qui se'n pots en ell? Envíale un
No se'n vagi d'ahir. Esperar-se no pot. Deixar camí per anar-se. ¡Qué bueno! ¡Hoy va! Tarjeta roja. La primera falta que ha fet, No, falta... No, agarrat, però faltes de pantalla no n'ha pegat cap bicicleta. No, esta la primera. Allà sentat, li pegue, no? Allà en el Se tiró balones todo el rato, coño. Crec que és la primera patada que han pegat. Sí. Ha sigut trompar, no? Sí, no suele patar, exacte. Un altre trompar que Està allà i està Un trompar perquè li havia portat el gol. Ja ho volia pagar. Va, Marc, obris. Marc, teua. Famili. No corre, no, Mare, no corre. Dale! Falta, collons. No corre, no vagi, no vagi. Hòstia, com s'ha enfadat. Queden 2 minuts. Solo balón, solo balón. ¡Dale, Álvaro! Vale, Marc. Va. Ah, que queda un minut. Estiraos, danos, va. Mira, Álvaro. Vicent, corre. Mira, Álvaro! No el fora joc, Álvaro! Aquest corre més. Has tirat en les cames. S'ha tirat en les cames, però. Un baló. Aquells estan dormint. Que es quede algú en defensa. Però a més, està allà el valor, Déu, El Divi... Corriendo una hora y pico, Hostia, pues se tiene que poner la vida. ¡Otra! ¡Qué buena! ¡Qué buena! ¡Qué buena! Claro. ¡Bueno eres, 6! Lo que pasa es que no hi mai. Però avui així... Molt bé, xiquets! Àrbitre, l'hora! L'hora, mira! Iñaki, calla! Que avui que no és res, avui també. Està dient-li que és l'hora. Sí, calla, ja t'he quedat. Todos 3 minutos todavía. No, és l'hora. És que si és 35... Va, que esto volen... Va, pressioneu ahí. Marqueu-se i baix. I ara tiraran amunt. Se va anar. Portero. Puerta! Alant. Quédate ahí. No Hasta mañana, ¿no? Vamos a jugar, coño, pues llévate que empate. ¿Está jugando bien? Que jueguen el balón. Ahí se tenía que Ahora deixar-lo. este, no deixeu-lo passar! No el deixeu passar! Qué fuerte ese chaval, qué barbaridad. Ara jo. Ah, sí, que ja no me'n recordava. Però l'altre... Mira des d'on ha pitat el fora joc. Igual que jo, que no tinc... Té molta vista. Això és que eren un favorit i tal. Volen guanyar. És que tenen premi, no? Si guanyen. Vale, sí, seguro. Perquè no ho ves com va corrent. Pero la alta es una sola. No va correr moto. Els motos ja s'anirien a casa. Ahora que está
sé, que pita algo que yo no sé qué pita, pero que pita fuera de juego. Pero si no lo hubiera pasado. Igual era, pero yo no lo he visto fuera de juego porque no estoy en la foto. Si el baló no l'haguera passat, no era fora jo, però li l'ha passat el que estava dins. Ho has gravat tot? Todo gravat. Tot, veus i tot. Además,